nota que te lo has trabajado, ¿eh? Maravilloso, espectacular. Demanem per totes les forces de seguretat. Demanem per tots els científics, senyor. Dona'ls valentia, coratge, il·lusió. Ai, bueno. ¿Quién eres? Nadie. Destino. Acabaré lo que tú empezaste. El lado oscuro. Los Jedi. Son reales. La fuerza. Te está llamando. Déjala entrar. En aquests dies de confinament, vull desitjar-vos que la poesia, l'art i la cultura us acompanyen. Una abraçada molt forta per a tots. Ànim i sempre endavant. I ara, per a tots vosaltres, WhatsApp. Performance poètica. WhatsApp! WhatsApp! Ve ple el WhatsApp, sí. Ve ple el WhatsApp. Ve ple, molt ple. Ve ple. A vessar, sí, a vessar, a vessar, a vessar. A vessar el WhatsApp. A vessar. A caramull. Sí, a caramull, a caramull. WhatsApp. El WhatsApp a caramull. Amb ganes, sí, amb ganes i tot. Amb moltes ganes i tot. WhatsApp. El WhatsApp amb ganes i tot. WhatsApp. Happy WhatsApp to you, happy WhatsApp to you, happy birthday dear WhatsApp, happy birthday to you. Fins les celles, sí, fins les celles, fins les celles, fins les celles, fins les celles. WhatsApp, fins les celles, ve fins les celles. WhatsApp, més WhatsApp, sí, més WhatsApp. WhatsApp, fins les celles. I corre, i corre, i corre, i corre que se l'espela. I corre que és un diable. I corre, i corre, i corre, ah, la, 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 i corre, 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 el diable que se l'espela. WhatsApp! I truca a la porta, i truca, i crida, i brama, i s'escalfa, i brama, i truca, i crida a la porta. WhatsApp! I diu poc, o no diu, o res, o... Oh! No se sap mai, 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 però mai, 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 mai. My love is WhatsApp. We have joined forever. Forever, sí, forever. WhatsApp. Ai! He tingut una erecció. WhatsApp.